Doncs ara estem preparant el guió de la intervenció que farem ara a 8:45 amb el Jordi, de l'altre dia, amb totes les notícies descartades, les serioses, les bones, les que fan a l'informatiu. Nosaltres agafem tota la púrria, la retoquem i fem un dia alternatiu amb notícies a les que ningú s'hi fixa. Escoltem a les 9, arriba l'altre dia el de l'Albert Vico. Bon dia, Albert. Bon dia! Primera cosa que ens vulguis explicar avui? Doncs començo explicant quin producte és l'última moda a Alemanya. Es diu Kau in a Ken i la traducció del nom seria vaca llauna. Cap a 2:45 fem la primera reunió amb els guionistes del programa i producció per decidir quins temes seran els que avui protagonitzen el programa de 12 a 2. Aquelles trucades, entrevistes, unitats mòbils que ompliran els continguts del programa d'avui. Doncs ara la Irene i jo esperem a que el Vico ens doni les ordres, que és a dir, que ens expliqui quines són les notícies que ha pensat que vol fer durant el programa, les trucades que vol que fem i nosaltres doncs les produïm. Doncs ara tot allò que hem estat preparant, tota aquella feina seriosa que hem estat fent, totes aquelles trucades, entrevistes, guions que hem estat preparant, ara és el moment de culminar-ho, fer el programa. Cada dia, viu el dia a Com Ràdio, amb Albert Vico. Què tal? Bon dia, són les 12:06 i avui és divendres 18 de març de 2011. Com va? Doncs durant el directe estem aquí la Laia i jo, controlant totes les trucades, trucant nosaltres a les persones que ens han d'atendre, que hem gestionat abans des de la redacció perquè ens atenguin ara al directe, o doncs, rebent les trucades dels oients. A part d'això, doncs, controlem també els correus electrònics que ens arriben, els Facebooks, el Twitter, i més o menys fem que el Vico ho tingui tot a punt quan ho necessita. La 1:06, escoltes el dia, escoltes la Com Ràdio i atenció que avui Manu Guix ve amb ganes de marxar. Manu Guix? Yeah! Moment, no ens esveressin tampoc molt, Sabem? Dicen que tienes veneno en la piel y es que estás hecha de plástico fino. Dicen que tienes un tacto divino y quien te toca se queda con él. @comradio.com. Ja ho he dit, això, no? Sí, facebook.com/eldiacomradio, twitter.com/eldiacomradio. Que tingueu un fantàstic cap de setmana. Recordeu que el dia va de dilluns a divendres de 7 a 2 del migdia amb en Jordi Duran i amb una servidora, l'Albert Vico, que vagi molt bé. I ara les notícies, la Mar de ben explicat. Bé, i ara que hem acabat, farem la reunió per comentar com ha anat el programa i després cap a caseta a gaudir d'un bon cap de setmana que ens l'hem guanyat. Que vagi bé.